Hola, bones! Soc l'Imma, tinc 20 anys i visc a les Franqueses del Vallès, que és un petit municipi que hi ha al costat de Granollers. Actualment i avui dia he finalitzat per fi la meva etapa d'estudis d'arts escèniques, però sí que és cert que hi ha un que encara no hi tinc pensat deixar-lo anar, que és la tècnica vocal. Des de ben petita sempre m'han dit que cantava molt bé i jo doncs m'ho vaig acabar creient, així que vaig començar la recerca d'una professora que m'ensenyés a cantar de forma sana però també bonica. I així és com vaig conèixer a la Ruth, la meva professora particular. I des dels 11 anys fins avui dia segueixo amb ella. I de fet, com us he dit abans, no tinc pensat deixar-ho, perquè jo crec que la tècnica vocal va molt bé per ser una molt bona cantant, perquè de res em serveix cantar superbé si no conec exactament el que estic fent. La música per mi sempre ha sigut el pa de cada dia. Mai a la vida conec un dia a casa meva que no s'escolti la música. Jo he crescut amb la música, fent deures amb música, dutxant-me amb música, dinant amb música, fins i tot discutint amb música de fons, imagineu-vos. Però clar, a casa meva sempre m'han criat sota el coneixement de la música. Als meus pares els agradava molt i el millor que van poder fer va ser ensenyar-m'ho a mi. Sempre està la típica pregunta aquesta de «I quin és el teu cantant preferit?» Doncs bé, no us ho podria dir, perquè com hi ha tants gèneres, tants estils i tants cantants, que no puc escollir-ne un, perquè estic enamorada d'un de cada gènere diferent, però si hauria d'escollir un, seria un top espanyol, que és molt típic a casa meva, que seria Fito y los Fitipaldis. És un grup de música espanyol que jo he crescut amb ells realment i per mi sempre han estat presents a la meva vida. Així que no podria viure sense la música. Per mi és vida, és passió i és el meu pa de cada dia.